Molt bé, bon vespre. Benvinguts de nou a una altra xerrada de l'ANC i a la Fem República. Esperem que sigui un tema que us interessi. Abans d'entrar en matèria, us volem recordar que estan a punt d'arribar-nos les samarretes de la Diada. Per tant, aviat començarem amb les paradetes habituals els dissabtes al matí. Us preguem que no espereu a l'últim moment. Començarem amb totes les talles i amb estoc, però sabeu que l'estoc s'acaba. Llavors esperem que no espereu fins a l'últim moment. També farem el tema dels autobusos, que intentarem organitzar autobusos com cada any, també per anar a Barcelona tots plegats. Esperem organitzar-ne molts, que sigueu molta gent que vingueu. I entrant en matèria, avui tenim una xerrada sobre el cens del poble català. Com heu pogut veure als cartells, us hem enviat correus si sou socis o simpatitzants, en els grups de WhatsApp també de l'ANC, doncs ho hem anat explicant. Us vaig comentar, també us vaig passar el link de la pàgina web, perquè si algú es volia censar després que els nostres ponents ens expliquin una mica com funciona tot, si algú es vol censar, allà explica tota la documentació que us cal. Llavors, si l'heu portat i ho voleu fer aquí mateix in situ, ho podeu fer. Si no, podeu quedar amb el fedatari per el dia que us vagi bé i ja està, i ho podeu fer també. A veure, l'Albert m'ha passat un resum per fer la introducció, però crec que és molt millor que us ho expliquin ells. Jo només us faré unes presentacions perquè sapigueu qui són. L'Albert Martí, que és enginyer de telecomunicacions, amb 15 anys d'experiència i amb altres entitats culturals per l'alliberament de la nació catalana. Doncs, dit això, amb tots vosaltres, l'Albert i el Ferran. Hola, bona tarda, bon vespre. Soc l'Albert Martí i el Ferran Roig, el meu company. Som els dos membres del comitè de l'Associació Patrimoni Català, que és l'associació impulsora del Cens del Poble Català. I primer de tot, moltes gràcies per ser aquí, als assistents. Moltes gràcies a l'ANC de Canet, a Fem República, per ajudar-nos a organitzar l'acte. Bàsicament l'heu organitzat vosaltres. Moltes gràcies. I ens fa molta il·lusió poder presentar el projecte que portem un parell d'anys treballant-hi i que ja des de fa uns mesos està en funcionament i no s'ha fet fins ara res semblant a els Països Catalans i estem molt il·lusionats fins ara per la rebuda que ha tingut el projecte. I bé, jo faré una petita introducció primer, un mini resum, i després entraré en la presentació en si. Bé, ens trobem en una cruïlla existencial per a la nació catalana. Som minoria a la majoria de les nostres terres històriques i ens cal prendre acció per tal d'avançar. El nostre referent per assolir la independència és un model que potser no n'heu sentit a parlar, que heu sentit a parlar del model escocès, del model quebequès. El nostre és el model estonià. A Estònia van començar pel principi, per definir qui són els membres de la nació. Perquè només els pobles són dipositaris del dret a l'autodeterminació, no els territoris, no les comunitats autònomes, no els departaments. I a més, ja hem provat totes les altres vies i no han funcionat. Sabem que les institucions colonials no faran la independència. I aleshores el que nosaltres proposem és començar per definir qui som els membres de la nació catalana, creant un cens, que aquest cens sigui un cens decisori, que pugui prendre decisions. Els membres de la nació catalana prenen la decisió de, per exemple, restablir l'estat català i sense interferències externes i que decideixi el futur de la nació catalana. A més, aquesta via és una via que només depèn de nosaltres i que depèn de nosaltres al 100%. La podem fer ara. I això era la petita introducció. Aleshores, ara
el que és la presentació, us volia fer una pregunta. Qui és català? I us volia fer, a veure si em podeu anar oferint propostes o a vosaltres que, sota el vostre parer, què ens fa catalans? La primera cosa, voler-ho ser. Voler-ho ser, d'acord. Estimar la llengua i la pàtria. Si no, no ho serem res. Estimar la llengua i la pàtria. Saber conèixer la cultura. O sigui, voler-ho ser, estimar la llengua i la cultura, de conèixer-la. La terra, també el sentiment de pertanyença a la teva terra. El sentiment de pertanyença a una terra, d'acord. Bueno. Sí, doncs, a veure, si us fixeu, està molt bé i de fet aquests criteris també els incloem nosaltres en el cens, però una cosa que té en comú les coses que m'heu dit en general és que són criteris subjectius. O sigui, és un criteri d'estimar, és un criteri de sentir-se, podem dir el coneixement també és una cosa en abstracte, són criteris subjectius. Però els estats, i per ser un estat ens hem de començar a comportar com un estat, els estats no fan servir criteris subjectius per donar la ciutadania dels seus membres. Els estats fan servir criteris objectius. I això no s'havia fet fins ara, perquè hi ha un gran tabú, és un tabú enorme, que de fet l'Alba ens ho estava comentant abans, que no es pot parlar d'això. No es pot parlar que hi ha persones que són catalanes i hi ha persones que no són catalanes. Ja ho he dit. I aleshores... Sí, però això... De fet, nosaltres el que proposem... Aquí us ensenyo una definició del que ara mateix aquí constitueix una persona catalana, no? Gaudeixen de la condició política de catalans o ciutadans de Catalunya, els ciutadans espanyols que tenen veïnatge administratiu a Catalunya. Es refereix a Catalunya, vol dir la comunitat autònoma. I els drets polítics s'exerceixen d'acord amb l'Estatut i les lleis. Bé, si m'ho permeteu, això és una porqueria. Bàsicament basa ara mateix una persona que vingui de Madrid, arriba aquí, s'empadrona i ja és català. I si jo me'n vaig a viure a Galícia, deixo de ser català. Literalment, és així. Això és així. Ara, vull dir, segons l'Estatut, I nosaltres sabem que això tampoc és la resposta correcta. Tampoc no respon a aquests criteris que heu esmentat vosaltres. Sí. Això, perdona, és un text de l'Estatut. És l'Estatut d'autonomia. I una cosa que nosaltres volem fer, que estem fent però que volem explicar a la gent, és que els estats fan servir criteris objectius i homologables per definir els membres de la seva nació i atorgar-los la ciutadania. I nosaltres, des del cens, és exactament un dels punts que hem fet i que això no s'havia fet fins ara, que era per tal de definir qui es pot inscriure al cens, definir uns criteris objectius i homologables amb els de les nacions i els estats semblants al nostre. Ara parlarà el Ferran. Molt bé, gràcies Albert. Perdoneu. Doncs seguint el fil del que comentava l'Albert, ara podem passar a la següent diapositiva.
Això, si no recordo malament, són resultats d'un report de Plataforma per la Llengua als Països Catalans que ens deixen entendre quants catalans hi ha ara mateix entre la població dels Països Catalans. I dic que ens deixen entendre i intuir, perquè justament venim de discutir què ens fa o ens deixa de fer catalans. Si apliquem la definició legal de l'Estatut, això seria tot 100%, tothom que és aquí és català pràcticament, no? 90%. Però sabem per intuïció que no és així, que no tothom que viu aquí vol ser català, se sent català, estima la llengua. Llavors, això de fet va en la direcció de qui estima la llengua, qui la fa servir de manera habitual. Vol dir que això són els catalans? Potser no el 100%, però hi ha una forta correlació entre la gent que fa servir una llengua, sobretot si aquesta llengua està perfectament identificada amb una cultura, i la gent d'aquella cultura. Llavors, aquests percentatges, no sé si estareu d'acord amb mi, són prou baixos. Hi ha algunes regions que se salven una mica, però de mitjana podríem dir que som el 30%, els catalans som al voltant del 30% en els nostres territoris històrics. D'acord, això és una clara minoria. Alguns trobarien que és un argument per posar-se a plorar, i alguns de fet. Puc fer una pregunta? Quants de vosaltres sabíeu que sou conscients de que som una tercera part dels residents, més o menys? Jo encara pensava que eren menys. Vull dir, sí? Però com està la cosa, i he pensat, mira... Encara són prou. Són de fa uns anys, això? Doncs, És vergonyós, és vergonyós. de fet és veritat que les dades no són actualitzades, podríem ser menys. En qualsevol cas hi ha la tendència i la tendència no és positiva. Això per què ho deia? Perquè hi va haver ara no fa gaires anys, al voltant de 35 anys, hi va haver un país europeu que es trobava en una situació similar. Salvant molt les distàncies, era un context històric diferent, si voleu dir-ne així, una colonització o mestissatge de la població diferent, un còctel diferent, si volem parlar així en termes una mica més escèptics. Aquest país és Estònia, que inspira la via del cens del poble català. Què va passar? Venia d'una Segona Guerra Mundial on la Unió Soviètica havia aprofitat la situació geopolítica per estendre el seu territori. I doncs Estònia, que havia sigut un país independent, estava plena de russos. I els estonesos estaven una mica incòmodes davant d'aquesta situació social. No perquè, i això és important dir-ho, no perquè els estonesos tinguin res contra els russos. El problema és quan, diguem, cadascú no respecta casa seva, no? O sigui, que els catalans estimen tothom, però tothom a casa seva. Em sembla que podem posar-nos d'acord amb això. I la casa dels catalans és Catalunya, en fi, tant se va. Per seguir l'exemple històric d'Estònia, es van trobar que eren al voltant d'això, el 30% d'estonesos, amb un cens heretat de la Unió Soviètica, quan la Unió Soviètica s'estava desfent, tenien un cens, podem dir-ne l'equivalent del cens autonòmic, que barrejava els 30% d'estonesos amb tots els russos que vivien a Estònia en aquell moment. I els estonesos van mirar de fer una independència amb això i era un desgavell. I van dir, no, em sembla que no ens en sortirem. Vull dir, potser ens en sortirem a fer una independència, però el país que ens sortirà d'aquesta independència serà una Unió Soviètica o Rússia com dos o alguna cosa així, que no ens convenç, no serà Estònia, no serà la pàtria anhelada. El que hem de fer és fer un país als estonesos que quedem aquí. I es van atrevir a fer aquest projecte, que no sé si en aquell moment es va percebre com impopular, però en qualsevol cas era un projecte, diguem, amb tots els ets i uts cultural, de protecció, de preservació d'una cultura que estava en perill de desaparèixer en aquell moment, l'estoniana, perdó. I se'n van sortir. Van fer un cens, van comptar-se entre ells, i d'aquest cens en va sortir una autoritat paral·lela, perquè hi havia una autoritat de l'Estònia que es volia desfer de la Unió Soviètica. I finalment van guanyar el pols i ara Estònia és un país estonià. I poden fer polítiques del tipus els russos que viuen a Estònia com a residents són molt benvinguts, però heu de demostrar que parleu estonià, que sabeu parlar estonià. Em sembla que a més el requisit no és gaire exigent, és un A2 si no recordo malament.
però hi és a dir, si un rus vol viure a Estònia, benvingut, hi ha la figura del resident, no podrà votar naturalment a les nacionals estonianes, però és que a més ha de ser capaç de viure en estonià. No pot exigir, escolta, a mi parleu en rus perquè soc rus. I ho fan a dia d'avui, això. I com els estonians, tots els països que tenen una cultura amb la qual s'identifiquen. I vaja, no és cap sorpresa que Espanya, un país del que tràgicament ara mateix formem part, de Catalunya, la cultura que l'impregna i amb la que s'identifica és la castellana. I això és el que genera una mica aquest conflicte. Bé, això per què ho deia? Això ho deia només per posar en context una mica la situació, el context en què aquest projecte neix, el del cens del poble català. Volem aplegar els catalans per donar-nos aquesta eina, aquest poder de fer a la nostra manera. I quan dic la nostra no vull dir de l'Albert i meva, vull dir dels catalans. És a dir, nosaltres, i això potser ens fareu preguntes, qui és Patrimoni Català, aquesta associació, per què el cens del poble català, què en voleu fer d'aquesta cursa de noms? No en volem fer res, vull dir, hem llançat aquesta iniciativa, però l'objectiu és de tots els catalans, és per tots nosaltres. I de fet, més aviat el que ens preguntem és com és que no s'ha fet fins ara? Com és que cap ANC o Òmnium o associacions, vull dir que no tenen cap tac en el sentit de dir ja sabem que lluitem, vull dir, anem tots en la mateixa direcció. Com és que han tirat aquest punt? Com és que no m'han tirat endavant? En fi, és igual, això és una mica de filosofia o nostàlgia. Hi ha una altra diapositiva que també ve a parlar del mateix, que és la demografia que de fet no controlem a Catalunya. Llavors, Catalunya, a nivell estatal, formem part d'Espanya, i doncs l'evolució de la demografia, natalitat, mortalitat, immigració i emigració, bàsicament l'evolució de la demografia és això, no la controlem, gens ni mica. O sigui, no controlem absolutament res. Tenim algunes competències, la Generalitat té algunes competències, però amb immigració, amb natalitat, amb fluxos de població, cap. Doncs, llavors el que passa és això, és que, no sé si Espanya hi és. Espanya no hi és, però seria, si fa no fa, seria la línia dels països. És a dir, els països miren amb molta cura, aquí podem integrar a la nostra cultura i anar creixent. Els països tots tenen reptes econòmics del tipus, a Europa pràcticament la taxa de natalitat és inferior a la del reemplaçament. Això què vol dir? Que com més va, més haurem de pagar els joves perquè els retirats puguin seguir mantenint els beneficis, els serveis socials. Tot això està molt bé, funcionava molt bé quan hi havia una campana de població. En fi, me n'estic anant per les branques. El que vull dir és que els països tenen aquests dilemes i fan servir les eines de què disposen. Si no hi ha natalitat, farem servir immigració. No entro si és una bona política o no, però el que vull dir és que és una política econòmica. Però que té conseqüències socials, perquè ve gent amb altres cultures, gent molt bona, o sigui, no estic parlant, no vull pas dir el contrari, gent molt bona però que té altres cultures i que si les ràtios no es miren bé, i els països en saben molt d'això i s'ho miren bé, doncs podria generar un conflicte social. Això alguns països ho fan amb més gràcia que d'altres, però bàsicament tots miren que no hi hagi conflicte social, de manera positiva, preservar la pau social. Què passa? A nivell de país això es fa bé, però a nivell de regió, ara mateix Catalunya, el que ens pesi, és una regió, no podem fer res. I llavors surten gràfiques d'aquestes. És que a Espanya ja li va bé enviar-nos gent, a més, amb una, podem dir així, una pseudo-cultura castellana, tota la gent de Sud-amèrica, això li va molt bé, fer-los venir cap aquí, perquè de manera passiva, fan més força cultural cap al que els interessa a Espanya. En fi, això també explica per què som el 30%, etc. Hi ha una última diapositiva, torno al micròfon de seguida, que és això d'aquí. Això d'aquí és un mapa del món amb els països pintats de blau o de vermell segons com donen la nacionalitat.
Com veieu, el cas majoritari, Europa, Àsia, Oceania, també, i Àfrica, també per vicissituds històriques, sobretot fan servir el que es diu ius sanguini, és a dir, la cultura, la identitat nacional, bàsicament és això, el sentit de pertinença ve de la família. És a dir, jo soc català, jo soc grec perquè els meus pares són grecs. I si els meus pares haguessin sigut danesos, jo seria danès. Hagi nascut o no hagi nascut. Això és la solució majoritària, diguem, a Europa, a Àsia, a Oceania, a Àfrica, on, sobretot a Europa, a Àsia, sobretot on els països, els estats, s'han construït arran d'una cultura. Hi ha una excepció, que és el continent americà, que té una història de colonització molt marcada, on aquí la nacionalitat es transmet pel fet de néixer al territori. I ens és igual si els vostres pares eren d'aquí o d'allà, si naixeu a casa meva, sou de casa meva. Això és una mica peculiar, perquè diguem, aquest sentiment de pertinença pot venir amb el temps, no? Ens podem arrelar allà on hem anat a parar, però d'entrada, diguem, la llengua que parlarem amb la mare i amb el pare serà, no sé si són grecs que ens hem establert a Estats Units, doncs parlarem grec. I després aquests països ja tenen mecanismes, diguem, per integrar les noves generacions. Però el que vull dir, això és una solució històrica que va anar molt bé en temes de colonització i de substitució demogràfica, però que no és el que se sol fer, no és la cultura, diguem, dominant a Europa. Llavors nosaltres, en el cens del poble català, volem reflectir més aviat el que se sol fer aquí, a Catalunya i al voltant nostre. Allà on els països es creen, els estats es creen al voltant d'una cultura, que és el que ens agradaria, fer una Catalunya catalana. Llavors, amb aquesta idea del ius sanguini, és a dir, la cultura, la pertinença, la identitat, passa de pares a fills, és com presentem el cens del poble català. I amb això et deixo parlar molt bé. Gràcies. Bé, continuant una mica amb aquest tema, que després us ho explicarà més en detall, el centre, diguem-ho així, del cens es basa en filiació, que és exactament com la majoria de països del món, d'estats del món, atorguen la ciutadania. Bàsicament, tu ets noruec perquè els teus pares són noruecs, tu ets suís perquè els teus pares són suïssos, no perquè hi hagis nascut. I això també és un altre tabú, que aquí no es pot dir això, no? Però és així, Ho dic perquè... I també és veritat una altra cosa que no es pot dir, perquè fa molt de temps algú va dir que tothom que viu a Catalunya és català, i no és així. I per què ho sé? Ho dic perquè quan jo he viscut a altres països, ara mateix, jo no visc a Catalunya, ell tampoc. I jo ara mateix visc a Malta, i no soc maltès. Ningú m'ha dit mai, ni se li acudiria mai dir que soc maltès. Però també he viscut, per exemple, a Anglaterra, i a més l'anglès el parlo prou bé, i ningú a Anglaterra mai em va dir tu ets anglès. I vivia, treballava, pagava els meus impostos i no votava. I ningú em va dir tu ets anglès. Vull dir, podria haver naturalitzat anglès, britànic, bàsicament, hagués hagut de fer les proves, no ho vaig fer. Però el cas és que ningú em va dir que jo sigui igual a Alemanya, també vaig viure a Alemanya i ningú m'ha dit mai que soc alemany. Treballant, visquent-hi, pagant impostos, etc. Això és una cosa. Després, malgrat que la part principal del cens del poble català que nosaltres hem implementat té com a la modalitat principal és la filiació, també hi ha altres modalitats. Evidentment, i em sembla que això hi ha un gran consens a Catalunya que sí que és veritat que malgrat que si tu no ets català pots arribar a ser català. Això em sembla que ningú ho qüestiona i nosaltres tampoc no ho qüestionem. I hi ha una modalitat que és la naturalització i després el matrimoni, però després ho explicarà més en detall el Ferran. I un altre tema referent al tema demogràfic és que aquestes onades migratòries, això se'n diu un procés de substitució demogràfica, bàsicament que consisteix a
Si tu bàsicament vols desfer-te d'una nació, no et cal fer una guerra, sinó que bàsicament vas enviant-hi milions i milions i milions de persones fins que vas diluint la nació original i ja no queda, i aleshores com que Espanya fa la seva democràcia bàsicament controlant la demografia, els catalans no tenim, bàsicament, cada cop anem perdent representació i no tenim poder polític. Cada cop aquest poder polític va minvant perquè cada cop som un percentatge menor de la democràcia que ara mateix hi ha, que és la de l'estat espanyol. I, a més, no només envien això, milions i milions. Penseu que a principis del segle XX hi havia 2 milions de ciutadans, de residents al que és el Principat. A l'any 1950 hi havia 3 milions. Ara no tinc dades de quin creixement va ser natural i quin creixement va ser per moviments migratoris. A l'any 1990 ja teníem, som 6 milions, de fet els 80, sí que es va doblar, i ara tenim 8 milions. Hem passat en una mica més d'un segle de 2 milions a 8 milions de residents només a la comunitat autònoma de Catalunya. És una bestiesa. I és impossible, vull dir, d'assimilar el que és un miracle que encara existim. Però el que sí que és veritat que malgrat que som cada cop els catalans un percentatge menor dels residents, sí que és veritat que els catalans som el 100% dels catalans. Però per què ho dic? Perquè si aconseguim que el 100% dels catalans es constitueixin com a subjecte polític que pugui prendre decisions polítiques de forma autònoma, i això és a les nostres mans, i ho podem fer, no ens cal res, perquè ho estem fent nosaltres. Vull dir, això, imagineu-vos quina diferència hi haurà en els resultats i quin poder nacional real català tindríem si aconseguim articular això que estem proposant. Doncs és molt potent. Només sí. I això, a més, no hi ha gaires alternatives. Vull dir, no m'agrada sonar negatiu, però la situació és complicada. Penseu que l'any passat, el 2023, Espanya va naturalitzar, va atorgar la ciutadania espanyola a 60.000 persones. 60.000. Si feu els números, vol dir que en 10 anys hi ha 600.000 persones noves que poden votar, tenen els mateixos drets polítics ara mateix que vosaltres, jo també, però més o menys, perquè jo no visc aquí. Però imagineu-vos quin impacte té això, és impossible. Cada cop les opcions polítiques que votin els catalans tindran menys representació. I això, de fet, ja està passant, de fet, ja ha passat. I no tornarà a revertir-se mai més, això. Vull dir, no tornarà a revertir-se si no fem alguna cosa. Perquè això va en una línia... Tot sigui dit que si som aquí nosaltres no és per dir-vos només males notícies. No, vull dir, no estaria aquí, tinc coses millors a fer si no pensés que realment això es pot capgirar. I nosaltres pensem que es pot capgirar, pensem que el Cens del Poble Català és una iniciativa que és a les nostres mans, que podem fer-la. No ens calen tribunals estrangers, ni Unió Europea, ni Nacions Unides, ni ningú, la podem fer nosaltres. I podem crear un subjecte polític de catalans que prengui decisions, com per exemple restablir l'estat català, que ja teníem i ens el vam prendre. A més, penseu una cosa, això és casa nostra. Això és casa nostra. I és que ho vull recalcar perquè no tenim enlloc més per anar. No tenim enlloc més. Totes les persones que venen aquí tenen un lloc d'on són, d'on les seves cultures són hegemòniques. Nosaltres també tenim dret a que la nostra cultura sigui aquí hegemònica.
Jo, quan soc a l'estranger, m'he d'adaptar. Si he viscut a Alemanya, doncs m'aguanto i tothom parla en alemany. Quan visc a Anglaterra, tothom parla en anglès i jo m'aguanto i entenc l'anglès. Quan vinc aquí, jo m'agradaria que tothom s'hagi d'adaptar a nosaltres, que és una cosa molt raonable, però que també és un altre tabú, que no es pot dir. Una altra cosa que és molt raonable. El que passa és que com que portem molt de temps acostumats a això, ens fan pensar que aquestes coses són dolentes i no, són normals. És la normalitat absoluta a qualsevol país normal del món, però no som un país normal. Bé, només volíem parlar d'això, no? Sí, un petit incís, perquè clar, si pensem que som, no sé, un terç, més o menys un terç dels residents als països catalans, així en general, els catalans, les persones, més o menys, perquè evidentment no hi ha un cens i és una aproximació, però bàsicament aproximem que les persones que parlen català habitualment són catalans. I imaginem si això hi ha persones que diuen, bueno, és que clar, no podem imposar-nos, perquè som una minoria, no ens imposarem a la majoria. Bé, vull dir, aquí no hi entraré a parlar ni a fer filosofia, però el fet és que així funciona sense que no estem posant-ho com a exemple d'una cosa que vulguem ser exactament, però dic que això és com funciona, per exemple, a Andorra. A Andorra, els andorrans són una minoria dels residents. La majoria de la gent, dels residents d'Andorra, no tenen dret a vot. I jo no veig que es queixin gaire. Vull dir, ells saben que són estrangers i que poden votar a les eleccions dels seus països respectius. I ningú s'ho pren com una discriminació o una... Aleshores, només era un incís que vull dir que això que proposem nosaltres és perfectament viable. També, en aquest sentit. I ara li passo el micro al Ferran, que ens parlarà dels requisits i la documentació. Aquests requisits que hem parlat dels requisits objectius que cal complir per poder-te inscriure en el cens. Gràcies, Albert. Jo he promès a l'Olga que no ens allargaria més de 30 minuts i em penso que no compliré la promesa. Però miraré d'anar molt de pressa, però m'agradaria que això quedés clar, em sembla que us pot interessar. Volia navegar amb vosaltres per la pàgina web, és on expliquem els requisits d'aquesta proposta que fem com a cens del poble català. Va bé, algú ha parlat de la documentació, dels requisits, de què cal demostrar. No és gaire feixuc, però volem certificar la catalanitat, si es pot fer una cosa així, no? Volem que no es basi en conceptes subjectius, sinó que hi hagi un paperot que diu d'alguna manera soc català. I com que ens basem en el ius sanguini, és a dir, en la modalitat de filiació, el gruix dels catalans se censaran per filiació. És a dir, demostraran jo soc fill de catalans. Això, el nostre context històric, planteja un problema i és, home, però has de demostrar que els teus pares eren catalans, és a dir, que eren fills de catalans, i que els teus pares eren catalans, és a dir, eren fills de catalans. Fins on anem? Fins a Guiferó del Pelós, doncs vam dir, mirant les onades migratòries i una mica els estudis històrics sobre detalls que ens poden indicar la cultura de la gent que habitava un territori fa alguns anys, veiem que el 1950, d'acord, dada rodona, fàcil de recordar, que ja hi havia hagut algunes onades migratòries a tots els països catalans, País Valencià, les Illes Balears, i Pitiüses, el Principat de Catalunya, la Catalunya Nord, l'Alguer. Tanmateix, la proporció de catalans era molt alta, de vora el 80%. Llavors hem decidit d'establir en aquesta data el que anomenem la generació primera. És a dir, nascuts als països catalans abans de 1950, nascuts o establerts, és a dir, una persona encara que no hagi nascut als països catalans, que s'hagi establert
als Països Catalans abans de 1950, considerem que és català, un català de generació primera. És una trampeta, si voleu, diguem, per endegar el projecte. Llavors, els que són nascuts després de 1950, el que han de demostrar és que són fills o descendents d'algú que havia nascut o s'havia establert als Països Catalans abans de 1950. És així de fàcil. Això ho allarguem fins a 4 generacions. Cosa que és, per cert, una mica excepcional, és a dir, els estats admeten filiació, naturalment, dels pares, dels avis, alguns encara ho admeten, però dels besavis això ja ho posen més en dubte. Per què? Perquè en 3 generacions és molt fàcil que una persona, diguem, hagi adquirit qualsevol altra cultura d'allà, hagi viscut, etc. Nosaltres, potser perquè ens pot l'anhel de plegar tots els catalans, doncs fem aquesta excepció, si voleu, de permetre que qualsevol pugui certificar que el seu besavi ha nascut o establert als Països Catalans abans de 1950 i això li donaria la possibilitat d'inscriure's al cens del poble català. Això pel que fa a filiació. Després hi ha els casos de naturalització que s'obtenen coneixent la llengua, per tant presentant un diploma del seu de català. Són força estrictes perquè, com deia aquell, si cau la llengua cau tot. Però la llengua per nosaltres com a catalans és molt important i és gairebé tot, jo diria. Llavors ens va semblar que conformar-se menys d'un C1 és trair en certa manera la puresa del projecte. Llavors demanem C1 de català i 20 anys de residència als Països Catalans. Això per naturalització. Matrimoni és, si fa no fa, una naturalització adaptada o facilitada perquè hi ha un catalitzador que sol ser el cònjuge. Matrimoni vol dir una persona casada amb algú català, amb algú que ha certificat filiació o que és de la generació primera. Llavors considerem que aquest tracte tan freqüent amb el cònjuge cada dia, que forma part d'aquesta cultura, doncs redueix els requisits per la naturalització. Llavors la gent que es vol inscriure per matrimoni només ha de demostrar 10 anys de residència i 5 anys de matrimoni i el seu de català. Molt bé, això us ho volia ensenyar aquí de manera didàctica. Perdoneu-vos, un pèl pràctic. Això és la pàgina del Cens del Poble Català, censdelpoblecatalà.info. D'acord? La pàgina que em sembla que us pot interessar més és aquesta de Censati. Va bé? Que explica ràpidament el tràmit. L'Albert us en farà 5 cèntims. Em sentiu? Això és el tràmit, l'Albert us en farà 5 cèntims. Això que us he explicat surt aquí sota. Modalitats d'inscripció. Generació primera, filiació, matrimoni, naturalització. La gran majoria, em sembla, d'aquesta sala entraran o bé per generació primera o bé per filiació. Llavors, si cliquem a generació primera, ens surt aquí els requisits. Els requisits formen part de la generació primera, d'acord amb la proposta del Cens del Poble Català, les persones que residien al Principat de Catalunya, llevat de la Catalunya Nord, a la Franja de Ponent, País Valencià, Mallorca, Menorca, Eivissa o Formentera, abans de 1950, per cert, hi ha aquest matís, les onades migratòries de la Catalunya Nord i de l'Alguer són un tal diferents i això ens ha permès estendre una mica aquesta data de l'any per la generació primera. A la Catalunya Nord és abans de 1955 i a l'Alguer és abans de 1960. Els membres de la generació primera poden inscriure al cens per definició i els caldrà certificar que pertanyen a la generació primera i signar el reconeixement de la nació cultural catalana, que és un paper que també us puc mostrar per aquí. Bàsicament, això és el que diu aquí. Què us cal presentar? O un DNI, o una CNI, o un CI, o un passaport, algun d'aquests documents per certificar que vosaltres sou vosaltres i on heu nascut i quan. I el reconeixement. Vull dir, censar-se per generació primera és molt fàcil. I censar-se per filiació demana un paper més. Va bé? Certificar que el lligam genealògic directe amb un membre de la generació primera, per tant, caldrà un certificat de naixement, que
és prou fàcil obtenir-lo, l'Albert us en pot fer 100 cèntims si voleu, i després certificat que l'ascendent pertany a la generació primera, que això sol sortir també en el certificat de naixement, quan ha nascut i quan els vostres pares. Com veieu, és un procediment prou senzill, jo em penso que ens podem donar l'enhorabona d'haver-ho optimitzat fins a aquest punt, però és veritat que demana un punt d'esforç a tots els catalans. I això he de dir que és un aspecte del projecte que m'agrada, perquè és un projecte que demana la implicació fins a cert grau de tothom que vulgui formar part. I potser ens falta una mica aquesta cultura de l'esforç, aquesta cultura del treball, de si voleu alguna cosa, doncs l'hem de batallar. Vull dir, ens han habituat massa a pensar que només per rondinar ens donaran allò que demanem, i el món no va així. Molt bé, et passo el micròfon, Àngel, pots fer saber. Bé, doncs, com podeu veure, és força fàcil per la majoria de catalans censar-se. Si sou de generació primera, segurament ja ho porteu a sobre, només us cal el DNI. I si sou de generació segona, jo per exemple soc de generació tercera. A mi em va caldre el meu passaport, el meu certificat de naixement i el certificat de naixement del meu pare. I això, bàsicament, descarregar-vos el certificat de naixement són 5 minuts des de la pàgina web. Si teniu un certificat electrònic de l'administració, que bàsicament em sembla que gairebé tothom el té, perquè per fer tràmits va molt bé. I si no el teniu, realment va molt bé, us ho recomano que us el traieu. I sí, sobretot si vius a l'estranger, et soluciona un munt de problemes, poder fer coses, tràmits per internet. I amb aquest certificat electrònic us podeu descarregar instantàniament el certificat de naixement i també el dels vostres pares. Us podeu descarregar els dos en 5 minuts. I després, però sí que és veritat que exigim una mica més que no pas, per exemple, omplir un formulari web perquè, evidentment, estem intentant fer una cosa que, com hem parlat abans, sigui objectiva, amb criteris objectius de filiació. Però també té l'avantatge que, primer de tot, certifiquem amb la inscripció al Cens del Poble Català que sou catalans. Això no s'havia fet mai abans. I, vull dir, està molt bé. El procediment funciona de la següent manera. Com podeu veure, la informació és a la pàgina web. Si no us queda clar d'aquesta manera, tenim inclús un assistent que és un programet d'aquests que us va guiant fins que us va fent preguntes, fins que us diu, d'acord, en el vostre cas, us cal aquesta documentació. Aquí podeu veure l'assistent, va fer preguntes, era el resident a un dels països catalans abans de 1950, 55, etc. I segons com aneu responent, doncs us diu, mira, doncs us cal això, el DNI o el certificat de naixement. Això és el primer pas. La segona passa és, un cop sabeu quina documentació l'heu d'aconseguir, si no la teniu encara, i aleshores heu d'enviar, nosaltres el procediment de censat es fa a través d'unes persones que són els fedataris del cens. Els fedataris del cens són, de fet, aquí en tenim un, el Jaume, a Teià, del Maresme. Si us voleu censar avui, de fet, si porteu la documentació, si sou, per exemple, de la generació primera i ho porteu a sobre, doncs el Jaume us pot censar. I, bàsicament, heu de trobar quin és el... Tenim un llistat de fedataris, quin és el fedatari que teniu més a prop. En aquests moments és un projecte que encara està una mica començant i tenim 11 localitzacions on podeu trobar fedataris. Aquí al Maresme en teniu a Teià, Jaume, però en tenim també a Barcelona. A Barcelona no només tenim fedataris, sinó que tenim 2 punts de cens, una a Gràcia i un altre al Born, al Fossar de les Moreres, que obren uns dies determinats del mes i podeu
ni tan sols us cal demanar hora, podeu anar-hi directament a les hores convingudes. I això, heu d'enviar un correu electrònic al fedatari amb qui us vulgueu censar i quedareu amb aquesta persona un dia a una hora, us haureu de presentar, per exemple, potser a una cafeteria, a una biblioteca, a algun lloc on us vagi bé a tots dos, aportar la documentació i un dels requisits que a veure si ens passa és haureu de signar el reconeixement de la nació. I el reconeixement de la nació és això. Sí. Bé, jo, el nom, que vaig néixer el dia tal, entenc que els principis i requisits del cens del poble català que s'avenen a la tradició europea de censos individus membres d'una cultura i declaro tot allò que pugui perjudicar-la, que soc membre de la Nació Cultural Catalana i vull inscriure'm al cens del poble català. Què us sembla? Si es té llibre de família, calen els certificats de naixement. El llibre de família és una possibilitat en comptes de servir certificats de naixement. El que sí que cal és que certificar amb algun document el lligam sencer fins a... Però sí, el llibre de família i també, de fet, inclús amb els DNIs dels pares, encara que estiguin caducats sempre i quan siguin documents autèntics, evidentment. Sí. Sí. Bueno, només volia parlar de qui som nosaltres. Aquí és el cens del poble català funciona, el tràmit també és de franc, és un tràmit que és de franc. Després, som una associació, el cens del poble català és una iniciativa d'una associació que es diu l'Associació Patrimoni Català, que estem constituïts a Suïssa. Totes les dades que evidentment són dades personals, s'emmagatzemen en servidors que estan fora dels estats ocupants. No rebem cap subvenció pública, no tenim lligams amb partits polítics, de fet, ni tan sols acceptem una condició per ser col·laborador del cens del poble català, que és no estar militant en cap partit polític, perquè no volem arrossegar tot de problemes que ja coneixem, que hem anat arrossegant a d'altres iniciatives per l'alliberament nacional. Només rebem donacions privades i la feina dels col·laboradors és voluntària i oferim el cens com un servei públic. Si teniu preguntes, sou molt benvinguts de fer-nos preguntes i us agraïm molt la vostra atenció. Moltes gràcies. Dues preguntes. Una és, hi ha característiques que privarien d'obtenir, de censar-se? Per exemple, si ets de primera generació però no parles el català o no sé, alguna cosa així que exclogui de... De fet, el requisit, per exemple, podria haver algun cas molt inusual, però podria haver un cas, per exemple, amb els descendents dels exiliats a llocs com Mèxic, que per filiació entrarien per filiació i potser no parlen català, perquè potser fa 3 o 4 generacions que hi són. I això, jo personalment vaig viure breument a Mèxic i en conec algun cas i entrarien per filiació perquè per filiació no és un requisit. O sigui, la resposta és sí, però serien uns casos excepcionals. La resposta és que sí que entrarem. Em sembla que la resposta és que no. És a dir, per deixar-ho clar, si compliu els requisits, us podeu inscriure. No hi ha veto. I després, a la teva exposició has parlat del restabliment de l'estat català. Sí. Bueno, això s'escapa una mica del projecte del cens. I això ho hauria de decidir, evidentment, el cens del poble català. Però jo volia preguntar, i a quin estat català et referies?
doncs, a l'estat català del 1714, que tenia el seu... És un estat? Perdó, jo abans he fet esment del tema de la voluntat. Amb el que heu explicat ja he entès que determinats persones que podrien inscriure's no tenen la voluntat d'inscriure's i per tant no faran tots aquests tràmits. La voluntat negativa, diguem-ho així, ja els exclou, s'autoexclouen. Però hi ha un altre tema que és el de la voluntat positiva. Justament en l'època que ens costava el 2017, recordo el cas d'un periodista, que no recordo si és estonià o lituà o letó, ara no recordo, però que va estar molt involucrat amb nosaltres, que va venir a visitar-nos a nosaltres i que és una persona que no parla català encara, però que podria tenir interès en el cas que quan aconseguíssim l'Estat formar part de la nostra cultura i de la nostra estructura. Com aquestes, penso que en aquests moments al món hi deu haver diverses persones, perquè els creiem simpàtics, pur i simplement. La nostra lluita els cau simpàtica. No hi hauria una manera de poder acollir aquest tipus de persones, ni que sigui d'una forma honorífica? Sí, moltes gràcies. És una pregunta molt pertinent. De fet, la via ja hi és la via de naturalització. Podríem parlar, és a dir, que el poble català, la nació catalana, no és una nació endogàmica, no és una nació hermètica, en el sentit de dir si sou fills de catalans, sí, però si no, mai de la vida. No és això, és com totes, o com pràcticament totes les cultures, penso potser només hi ha l'excepció de la jueva, diguem aquí en el nostre entorn, a l'hebrea. Però són cultures, com ho podria dir, permeables, és a dir, permeten l'entrada de nous membres que se'n fan, que no n'han nascut però se'n fan, i també permeten la sortida. És a dir, tots, o la majoria d'aquí, ens encantaria deslliurar-nos d'un cert document que ens fa membres d'una cultura d'un estat que no ens sentim gaire còmodes. En fi, tant se val. Això el que vull dir és que la via ja hi és la naturalització. Podríem discutir, en tot cas, si els criteris que hem establert per la naturalització no són molt restrictius. Són 20 anys de residència i ser de català. Bàsicament, res importa això. Ostres, penso, primer, ho hem fet així perquè ens sembla que el poble català és en una cruïlla un pèl delicada i que val més començar, diguem, siguem més aviat restrictius i en tot cas, com que això és patrimoni de tots els catalans, si més endavant volem obrir la mà i dir no, el projecte no se n'anirà en orris encara que naturalitzem gent només amb 10 anys de residència. Doncs llavors endavant, vull dir no. Però nosaltres que hem endegat el projecte l'endeguem amb aquests criteris per mirar de preservar el que volem preservar, que és el poble català. És a dir, que no, per dir-ho així en termes més familiars, que no s'hi coli ningú que no hi pertany. I sabem que això deixa fora, temporalment, gent que ja hi pertany. Ho sabem. Al capdavall és convencional. Hem de posar una frontera, hem de posar una barrera, la posem aquí o la posem allà. L'hem posat aquí. Però també, d'altra banda, he de dir que gent com el vostre amic, jo penso que en un cas en què això esdevingui, diguem, el fonament d'un estat català, esperaran, i molt a ple, aquests 20 anys, i amb il·lusió, quan els hagin passat, aniran a naturalitzar-se. I ho faran amb il·lusió. I mentrestant seran residents, diguem, molt dignes d'aquest estat, perquè encara no són nacionals, però algun dia ho seran. Una segona reflexió és que, primer de tot, a la naturalització els requisits són semblants als que s'han dit servir a Andorra, que és un estat de cultura catalana, que tampoc no ens hem inventat aquella cosa. I segon, penseu que, jo sé que és una cosa molt catalana, això de patir per les altres persones. Ens agrada que la gent que ens estima, doncs ens agrada també estimar-los, no? Però al mateix temps, jo per qui pateixo,
és per nosaltres. Vull dir, perquè nosaltres no tenim res. I també ens cal ser una mica primer pensar en nosaltres, en els catalans, i solucionar-nos el futur, tenir el futur. I un cop tinguem el futur garantit, encara que algunes persones es quedin, que potser és que no els estem traient res a ningú, no estem traient res a ningú. Per exemple, aquesta persona, malgrat que ens simpatitzem nosaltres, seguirà sent bàltica. No li estem traient la seva nacionalitat d'origen, ciutadania d'origen. Inclús certes persones, les persones que no puguin accedir perquè no puguin o perquè no volen o perquè no compleixen els requisits, la majoria dels residents aquí seguiran sent ciutadans espanyols o d'on siguin. Aleshores, no els estem traient res pel fet de nosaltres atorgar-nos a nosaltres mateixos la ciutadania catalana. Només ho dic perquè acostumem a això, a patir per què els passarà aquest... Bueno, no sé, però primer jo pateixo per nosaltres, que a vegades no patim prou per nosaltres, no ens preocupem. I hi havia una altra reflexió que... Perdó, sí, les preguntes. Abans de la següent pregunta puc fer un incís, em sembla que ens n'hem descuidat. En Jaume està a punt per censar-vos? Sí? Em sembla que està a punt. Si algú té ganes i si sou nascuts abans de 1950 i porteu el DNI, ja teniu tot el que us cal, sempre i quan hagi imprès alguns reconeixements de la nació. Està bé, vosaltres mateixos. Soc català de primera generació, amb 7 cognoms catalans, no arribo a la pel·lícula, no? Una de les coses que he sentit que dèieu que no es tens que estar afiliat a cap partit polític. Sí, per ser col·laborador del cens. No dic que els inscrits no, els inscrits evidentment poden ser. Militant. Sí, o sigui, nosaltres els col·laboradors, com el Jaume o nosaltres, no som militants de cap partit polític i no acceptem col·laboradors que militin a partits polítics per evitar una mica aquests problemes que han arrossegat moltes iniciatives per l'alliberament nacional. Va dir que si no excluïu molta gent, vull dir que... No, evidentment els inscrits, parlem dels col·laboradors, només. Les associacions no estiguin dominades pels partits polítics. També la pregunta és, qui farà servir aquest cens? I en quin moment el té que fer servir? Sí. El cens, en una segona fase, com que hem dit que el cens és un cens decisori, que haurà de prendre decisions, clar, ara encara no se va en aquesta fase, però en una segona fase aquest cens servirà per fer votacions, bàsicament. Les persones que estiguin inscrites, o sigui, els catalans, podran fer votacions com, per exemple, evidentment aquestes votacions dependran de quanta gent s'hagi inscrit, que tinguin més validesa o menys validesa. Aleshores, la legitimitat del cens del poble català, tal com està dissenyat, depèn de la legitimitat que els mateixos catalans li atorguin. I bàsicament les persones que estiguin inscrites al cens podran bàsicament fer votacions i fer, per exemple, una votació, teòricament es podria fer una votació, unes eleccions a un Parlament català. És ambiciós, però és que si no ens posem ambiciós, però és que tampoc no hi ha gaires alternatives. Jo crec que el que he de demanar és que es fem col·laboradors perquè veient la mitjana d'edat que està aquí en aquesta sala, he dit sobre uns 65, i jo vull... Llavors, el que no és que és els joves. Sí. De fet, us ho demanem. Primer de tot, censeu-vos. I segon, si algú vol fer de fedatari, és un compromís, però també és una cosa molt, jo crec que dona satisfacció. Potser us ho pot explicar el Jaume. És bonic quan la gent se censa, oi? Sí. És complicat trobar hora i lloc. És complicat trobar hora i lloc on poder-te trobar amb la persona que es vol censar. Perquè la persona té uns compromisos
i el que sense el mateix. Aleshores, i bueno, jo estic a Teià i Canet em queda una mica lluny, però bueno, sempre podem buscar un lloc intermig com Mataró, com en el cas de la... I ja està. Moltes gràcies, Jaume. Sí, jo volia fer una pregunta que potser està una mica fora del tema, perquè de quina forma la gent que està censada, vull dir, gent que viu aquí o gent que potser està vivint a Sud-amèrica, per dir alguna cosa. Actualment això funciona d'una forma fiable? Si m'ho podeu contestar, no ho sé. Quina és la... No he acabat d'entendre la pregunta, O sigui, tota la gent que està votant actualment són catalans, viuen a Catalunya, sí o no? De fet, jo no visc a Catalunya i soc al cens. Però tu pots, segur que estàs censat i estàs censat d'una forma, diguem, legal. Jo em vull mal pensar és d'aquells que vés a saber si estan censats d'una forma legal o no. Jo només volia dir que em sembla que no estem en disposició de respondre a aquesta pregunta. En qualsevol cas, el cens autonòmic, que és el que feu referència, no ens incumbeix. O sigui, converteixen nom, estem parlant de censos, però aquest projecte, de fet, fora del nom no té res a veure amb el cens autonòmic. I, perdoneu, em sembla que no tenim la resposta a la pregunta que feu. Una pregunta. Bueno, però jo s'encén, el punt... potser no és ni comparable, però el Consell per la República no sé si va intentar fer alguna cosa similar amb la identitat digital republicana. Sí que evidentment no demanava ni la documentació que esteu demanant vosaltres, ni tot això. Però no sé si potser era una mica del camí que potser... Perquè clar, això també es va fer per intentar tenir la gent registrada, censada, intentar poder fer votacions, que també ha quedat molt mort. Sí, el problema del Consell per la República és que no és una còpia, només calia omplir formulari que aleshores qualsevol persona de qualsevol nacionalitat podia ser-ne part. Aleshores, clar, no és un cens de No dic la idea, vull dir que jo crec que devia néixer potser una mica amb la mateixa idea de tenir una bona base de dades de gent catalana, que no podem donar la mateixa validesa que esteu donant vosaltres. El que passa que si això funciona, que la gent s'implica sense, fins a quin punt, perquè clar, no hi ha cap organisme oficial que reconeixi aquest cens. Fins a quin punt pots fer servir unes votacions i unes dades, una força d'aquest cens, hauràs de tenir algun organisme que te'l reconegui. A veure, els estats, tots els estats, no deixen de ser agrupacions de persones que primer de tot es reconeixen a si mateixes. Perquè és l'autodeterminació, primer, és que això dels catalans tenim una mica aquest complex de que fa molt de temps que no som un estat i ens pensem que algú ens ha de donar permís. Ens pensem que ens ha de donar permís les Nacions Unides o ens ha de donar permís la Unió Europea o Espanya, això d'intentar pactar un referèndum i tal, no ens ha de donar permís ningú. Nosaltres som una nació i a partir d'una iniciativa com per exemple el Cens del Poble Català, el cens es pot, vull dir que quan tingui una massa crítica, potencialment, que és el que va fer Estònia, es defineix a si mateix com a estat. I nosaltres som la nació estoniana i ens definim com un estat. Igual pot fer la nació catalana. Clar, però minoria. Minoria de què? Necessites que algú internacionalment et reconegui. No. Perquè tu mateix en minoria, si tu no et reconeixes, qui t'ha de reconèixer? Però si tu et reconeixes, Sí. però perquè et reconegui
Quan ens coneguem nosaltres. Quan nosaltres ens coneguem, per exemple, el 2017, vull dir que estic fent ciència ficció, però sí que hi havia inclús diversos estats que van dir que reconeixerien un estat català. No es va tirar endavant i de fet, potser inclús hagués estat això, de l'estat català que hagués sortit, un estat que hagués sortit del 2017, una independència com s'havia fet del 2017, hagués estat un estat successor de l'estat espanyol. Perquè el que feia bàsicament era agafar les lleis, els funcionaris, tot de l'estat espanyol i fer una mini-Espanya a la comunitat autònoma de Catalunya. Això és el que es volia fer. Però igualment, en aquest cas, inclús així, ens volien reconèixer. Vull dir que això no serà un problema. Si un cens de catalans decideix definir-se com un estat, no veig per quin motiu els altres estats no ens haurien de reconèixer. El meu incís, jo trobo que l'Albert és molt optimista. Això del reconeixement serà un gran problema, però primer volia dir que això és discutir sobre la segona fase del projecte. Segona fase, per cert, sobre la qual, diguem, ni ens en sentim propietaris ni res d'això. El nostre compromís és amb el cens del poble català. I un cop hi hagi un cens, hi hagi un gruix de catalans aplegats, llavors és una mica la nostra feina, com a catalans, tots, de dir, i ara amb això què en fem? Nosaltres això ho hem expressat en tres objectius. És a dir, el cens, per què? Bàsicament seria per restituir l'estat català, però això què vol dir, bàsicament? Llavors, això consta en el reconeixement de la nació catalana, o sigui, aquest cens, per què serveix? Serveix, en primer lloc, per dir, com que és homologable, això ho podem portar davant d'estaments internacionals i dir, tota aquesta gent no és gent simplement allò que s'ha ajuntat i que tenen ganes de fer soroll. No. Són gent que forma part de la cultura. I ho hem certificat amb els mateixos criteris que fa servir aquest país o aquell altre, no sé què, no sé quantos. Això d'una banda. L'altra, el tema de les votacions, per començar a fer servir aquest dret que no és que ens l'hagin privat, ens l'han diluït, ens han fet creure que ja el tenim, aquest dret de votar, però no el tenim, votem. Tot el que votem són coses espanyoles. Amb censos espanyols, és a dir, si el pes demogràfic és castellà, doncs l'opció que votin els catalans quedarà no res. I per últim, un eventual estat català podria fer servir aquest cens com a primera embranzida del que seria la llei de ciutadania. Però, insisteixo, això és segona fase del projecte. Jo crec que el reconeixement internacional, perquè és reactiu, és a dir, com diu l'Albert, ens hem de reconèixer nosaltres mateixos, sense cap dubte. O sigui, hem de dir, nosaltres som catalans i aquell d'allà, molt bona persona, molt amic meu, no ho és. Serà una altra cosa, però el català no és i no és res contra aquella persona. Primer, tenir molt clar que ens hem reconegut nosaltres mateixos. I després els altres mirarem de convèncer-los. És veritat que si anem estirant el fil, és un fil una mica incòmode, perquè dic, bé, ens reconeixem a nosaltres mateixos, comencem a fer les nostres filigranes de fer veure que som un estat, així és com ho vendrà, diguem, la premsa espanyola i segurament la internacional, de dir, mira, aquests que macos que fan alguna cosa aquí, però ningú no reconeixerà res. No reconeixerà res fins que no, diguem, i aquest grup humà ens establim aquí. I això d'aquí, aquesta línia, ara és una frontera. I aquí començaran els problemes. Espera, qui és que té la sobirania? Qui és que aplica la justícia? O qui és que té drets sobre la riquesa, sobre els recursos? I això, insisteixo, estic parlant, he dit des de la segona fase, potser serà la tercera, no això? Però ara mateix, si em demaneu quina és la solució del cens del poble català per això, és a dir, com defensarem un territori, no en tinc cap. O sigui, ara mateix no tinc cap solució. És veritat que la segona fase del projecte, evidentment, nosaltres també som una mica, això, les coses que diem fora del cens són opinions personals. Evidentment que no, espero que s'entengui que no... Quants sou censats? Uns quants. Uns quants. 100, 20... Jo volia preguntar una mica això de dades concretes, perquè heu parlat de la tercera fase fins i tot, però heu parlat de massa crítica, llavors
una mica. Ara mateix, quanta gent està censada? Quin és el vostre programa temporal per passar a aquella segona fase? Quina és la massa crítica que es necessita? Quina és l'estimació de persones que es podrien censar? Una mica, totes aquestes dades ens podeu fer una mica un resum? Puc començar preguntant quina seria per vosaltres la massa crítica? És a dir, a partir de quin moment podem dir els catalans ens hem aplegat? 50%? 50% i quin és el 100%? El punt de partida és que no ens hem... Diguem 2 milions, per tant... Tots catalans. El problema és aquest. Però la força de 2.100.000 persones. Massa crítica, he sentit 1 milió, perquè 50% de 2 milions és 1 milió. Nosaltres parlem del 30% de les persones que viuen en els territoris... 2 milions, si fa no fa? A la comunitat autònoma. Llavors una mica més. 4 milions, el 50% d'això seria 2 milions. Encara no els tenim. Vull dir, no hem arribat a la dada crítica. Però, per exemple, posem números. Penseu que una votació de 100.000 persones seria significativa d'alguna cosa? Si aconsegueixes 100.000 persones en el cens, penseu que l'Assemblea, en els seus moments màxims, tenia 100.000 associats. Associats a l'Assemblea, jo hi vaig estar associat era molt fàcil. Em sembla que hi havies de posar, no sé si s'havia de posar una targeta de crèdit o inclús potser ni tan sols això, i eren 5 minuts, es podia fer des de l'ordinador. El que estem demanant nosaltres és una mica més difícil. Has de portar documentació, has de quedar amb una persona, has de verificar la documentació. Vull dir que nosaltres som una mica amb això, si fos una cosa només de números, clar, podríem inflar números ràpidament, només posant-ho molt fàcil, fent un formulari a la web i ja va. Però evidentment sabem que això no tindria un valor gaire de res, no serviria absolutament de res. Aleshores, si penseu que aquest projecte és interessant i que val la pena, doncs us convidem també a que ens ajudeu. I de fet, tenim cada dia 600 gent, no hem arribat encara als 100.000, però sí que hem arribat a molta gent que no només... Hi ha molta gent que els agradaria censar-se, però no poden perquè no tenen un fedatari a prop, per exemple, coses així, o potser no coneixen encara el projecte. Nosaltres intencionalment ens han fet unes donacions i no hem fet publicitat, perquè volíem que el sistema funcionés correctament. Són dades delicades, tenim una responsabilitat i per nosaltres era molt important que tot funcionés correctament abans de posar-nos a posar la 5a marxa i aleshores fer publicitat i tot això. I no ho hem fet. Bàsicament el projecte ha arribat a la gent que ha arribat gairebé pel boca a orella. I de fet estem molt contents amb la gent que s'ha a la primavera del 2022, però és veritat, des del 27 de novembre que està obert el cens, vull dir, estrictament parlant. I quan vam començar teníem bàsicament 4 fedataris, ara en tenim 11. I bé, vull dir, us podeu imaginar que amb aquests números no tenim 100.000 persones i per això, fent comparacions, l'Assemblea en el seu punt màxim que, diguem-ho així, les coses que feia l'Assemblea fa uns anys marcaven l'agenda política. Amb 100.000 persones pots marcar agenda política a Catalunya i jo crec que inclús en força menys això. Vull dir que estava fent números així mig inventats per posar coses en perspectiva. Jo el que volia dir és, el dia 3 d'octubre el territori era nostre i el dia 1 d'octubre van anar a votar 3 milions de persones, de les quals només 40.000 van votar en contra. Per tant, ja hem viscut això i que sí que es pot ocupar i dominar el territori. El que passa que els polítics ens van enviar a casa, això és un altre tema. Però això ho hem viscut. El 3 d'octubre teníem el territori controlat. Si els polítics haguessin passat al davant, tal com deia el programa amb el que s'havien presentat, i haguessin demanat el que hi haguessin reconeixements, naturalment que els hauríem tingut. Això és una de les coses. I l'altra que volia dir, una mica ajudant-vos a vosaltres,
és que hem de pensar que una altra de les experiències que hem viscut en aquests anys és com s'han construït les independències dels països bàltics. I a partir d'aquestes experiències veiem que es pot crear una legalitat paral·lela. Hi van haver països bàltics que van tenir dos parlaments. Un que era el que era oficial d'Estònia. Exactament. I un altre que va sortir a partir d'aquestes eleccions internes del poble. Per tant, aquesta doble legalitat es pot crear en un moment determinat. Depèn de les circumstàncies. I a mi em sembla que la idea de crear el cens del poble català és molt bona per si es donen les circumstàncies socials que permetin crear aquesta doble circumstància en la que s'hagi de respectar una o altra legalitat. Això també se'n parlava en aquelles èpoques. Ara sembla que ens hàgim baixat al cap, però en aquells moments això es va arribar a plantejar, que hi podia haver un moment de doble legalitat per presentar les declaracions de renda, per exemple, quina hisenda pagues. Aquestes són conferències a les que jo vaig assistir en aquells moments. Sí. I aquest és el model que va passar amb Estònia. Realment és veritat que no soc un expert en el tema d'Estònia, no conec quant de temps va durar aquesta doble legalitat, però bàsicament, i segurament els hi van dir no us reconeixerem, i al final els vam reconèixer. Perquè el que cal és resistir. Podríeu posar la pantalla a la web? No. Allà on pot entrar la gent per poder-se informar i llegir la informació. Censdelpoblecatalà.info. És censdelpoblecatalà.info. Una pregunta, amb les entitats catalanistes, els heu explicat el projecte, col·laboraran amb nosaltres, hi ha hagut algun... Bueno, ho estem fent ara. De fet, tenim 2 punts de censat, i els punts de censat perquè som una associació que estem registrats a Suïssa i, de fet, potser en algun moment ens registrem, fem una filial a la Comunitat Autònoma de Catalunya per poder fer coses aquí, perquè clar, si no podem fer coses, però tenim una col·laboració amb el Memorial 1714, el Fossar de les Moreres, que és un del punt de cens. Ells ens cedeixen el seu espai perquè la gent s'hi pugui censar, i també a Gràcia, a l'espai que tenen Acció pel Català, que és també una associació cultural, doncs a Barcelona, doncs la gent s'hi pot anar a censar també allà. I vull dir, sobretot, nosaltres estem oberts a associacions de tot tipus d'iniciatives que vulguin avançar en aquest aspecte, evidentment. Ariel, aquest cens, si es convoqués un referèndum per la independència de Catalunya, es podria utilitzar aquest cens? Ens encantaria. Però bueno, perdona, una cosa, el referèndum ja es va fer, només volia dir que un referèndum no per la independència, sinó per, més aviat unes eleccions. És que això és una part, el referèndum ja es va fer, vull dir, i això sí que és una cosa que, de fet, aquest cens no tindria cap tipus de sentit fer un referèndum d'independència, perquè bàsicament ja és un cens independent. De fet, si ho mires des d'un punt de vista així com el cens ja és una petita estructura d'estat que funciona, és una cosa que no és part de l'estat espanyol, és una cosa que tenim els catalans, perquè una cosa és que, i no vull ser tampoc negatiu, però els catalans no tenim res. No tenim res. O sigui, pensàvem que potser, jo tota la vida havia pensat que les institucions a la Generalitat i institucions semblants que eren dels catalans, però no ho són. Cada cop es veu més que no ho són. I no tenim res, i hem de començar de zero.
Però seria millor fer-la amb aquest cens que amb l'espanyol. Però és que no caldria. Sí, però a mi em sembla, vull dir, això ja parlarem més endavant, però em sembla del tot pertinent fer un referèndum, tot i que el resultat és previsible. És a dir, si la gent es pren la molèstia d'afegir-se voluntàriament a un cens per crear una legalitat paral·lela, doncs es veu prou clar per què és. Però tanmateix, els organismes internacionals als que caldrà presentar i explicar la història perquè és reconeixement, una mica per aliances, perquè no estem aïllats del món, vull dir, voldran dades. I les dades què són? Mira, nosaltres ens hem aplegat amb aquests criteris, tenim tots aquesta cultura i hem preguntat aquesta pregunta. Voleu restablir l'estat català, independent? I el resultat ha sigut 99,9% que sí. Vull dir, ja està, aquest és el conflicte que presentem davant de totes les taules internacionals i nosaltres anem fent la nostra i ja ens donareu suport quan vulgueu. Vull dir, dins del que és explicar la història fora, cal passar per aquest tràmit, però em sembla que serà un tràmit fer un referèndum entre els inscrits al cens. He de dir també que no ens correspondria a nosaltres decidir si una votació determinada o no, perquè seria el mateix cens que s'autoorganitzaria per definir quines votacions es fan. Vull dir que nosaltres som una mica com si fóssim uns funcionaris d'una administració pública que fem el cens, però no podem influir políticament en les decisions que prengui aquest cens, evidentment. Però bueno... És que hi ha una cosa que vull dir, parla d'un referèndum, però si es demana un referèndum no serà amb aquest cens. O sigui, si es demana a l'estat espanyol, jo crec que això més que res serveix per anar a les institucions internacionals. Hi ha tanta gent aquí a Catalunya, són catalans, que volen això, però deixem d'estar que hem de tenir un conflicte amb l'estat espanyol. Nosaltres no l'hem de tindre amb ell. Vull dir, hem d'anar fora, vull dir, aquí no guanyarem mai. Perquè si a més avui en dia pel cens espanyol féssim un referèndum, ho perdríem, això ho teniu clar, no? Demaneu paraula. Bueno, jo parlaré ara. Si no m'equivoco, crec que Nova Caledònia va haver de negociar amb França el cens, la modificació del cens per les eleccions de Nova Caledònia. O sigui que això és, en principi, un cens va ser força positiu en aquest aspecte, perquè em sembla que ho van haver de negociar. No hi havia la similitud del que ells, la Nova Caledònia, pensava i el que el cens francès oferia. Em sembla que hi havia una diferència, si no m'equivoco. I una altra cosa, ja que tinc el llibre. Abans del referèndum hi havia una plataforma que intentava promocionar el cens català. Vosaltres teniu alguna relació amb aquesta organització, amb aquesta plataforma o no? Jo vaig perdre hi ha una connexió, però jo crec que ja existia això, alguna cosa similar. El comentari sobre Nova Caledònia és molt pertinent perquè, no sé si esteu al cas, hi ha un conflicte armat, si voleu, local, per la vida dels arsenals dels combatents, però és un conflicte armat i l'origen d'aquest conflicte és justament una proposta del govern francès central de la metropol de canviar el cens, les normes de qui pot votar a Nova Caledònia. Nova Caledònia, els que no esteu al cas, és una colònia, és territori francès d'ultramar. I hi ha uns indígenes que no els han acabat d'escombrar. I aquests indígenes encara dins del cens imposat per França tenen un cert poder. Llavors poden fer, no tenen la independència, però poden fer les seves coses. I de fet, és un fenomen estudiat, perquè han fet 3 referèndums d'independència i 2 els han perdut allò a penals. Correcte. I el tercer el van boicotejar directament, vull dir que l'han perdut de pallissa el tercer, però perquè el van boicotejar els indígenes, van dir no hi anirem i va passar com aquí el 1 d'octubre, però al revés, només van votar els colonitzadors. Però en qualsevol cas és un exemple molt pertinent perquè sí, allà ho tenen molt present això i saben que si França encara que no és que surtin al carrer i facin cap paper terra, vull dir, aquesta gent sap, no sé com dir-ho, les comparacions són odioses, és un conflicte brau. Tu vols respondre la segona pregunta? Sí, responent a la segona pregunta, hi havia un altre
Bé, i de fet n'hi ha hagut més d'una cosa així que d'iniciatives, diguem-ho així, tangencialment relacionades amb fer un cens o... El que passa és que no n'hi ha hagut cap. De fet, vam intentar establir contactes amb aquesta, que em sembla que era la Federació de Comitès del Poble Català, si no m'equivoco, i vam intentar establir-hi contacte, però nosaltres vam explicar que faríem servir criteris objectius de filiació, com fan tots els estats del món, tots els estats del món, la majoria d'estats del món, i amb això no hi havia un acord. Vull dir, aleshores no va ser possible això, establir una col·laboració. Jo volia fer una pregunta a nivell pràctic. Si ets nascut després dels 50, el dia l'Olga aquella va tenir que portar el llibre de família, el DNI dels pares. En el cas que els pares estiguin difunts, com ho he de fer? He de portar el llibre de família? Sí, no és un problema. Per exemple, amb el certificat de naixement, el certificat de naixement propi, el certificat de naixement diu on estaven establerts. És que diem naixement perquè considerem i també estem treballant, però que això també no dona terminis, en què potser això serveixi per accedir no només a votacions, però potser a altres serveis, però això no dona terminis, només estem treballant amb això, però seria bonic poder-ho aconseguir. Per posar-ho en perspectiva, ara fa 6 mesos, potser un pèl més, que hem endegat el projecte i ens fa molt contents la rebuda que ha tingut, la gent que el gruix de gent que s'ha inscrit, que comprendreu per motius de discreció, volem guardar-lo. També la tendència que s'està veient, i ara tenim 2 focus per seguir endavant. Naturalment, mantenir el sistema, és un sistema que justament per la delicadesa de les dades no volem que tingui absolutament cap falta de seguretat. Volem ser molt curosos en aquest aspecte. I ara comencem a treballar amb dir, va bé, aquesta massa de gent que comença a inscriure's ple d'esperança en el cens del poble català, ara com l'implementem això? Què podem començar a fer nosaltres els catalans que ens hem inscrit? Llavors això trigarà uns mesos, una mica més, però sí, els inscrits, vull dir, ens hi posarem en contacte per dir ara aquesta eina està madura per començar-la a fer servir tots nosaltres. O sigui, l'objectiu final, el que voldríem és això, posar l'eina, la plec de catalans a disposició de tots els catalans. D'acord? És a dir, el fet d'estar tots units. També pregunta pràctica. Per què ha de ser un fedatari físic? Perquè no es pot fer en l'era digital. Us passa a escanejar de tota la documentació que requeriu i algú fa, des de l'organització, fa fedatari online. Sí, això ha estat un punt contenciós des del principi, des d'abans de començar a censar. Si no, potser em sembla que ha estat el punt més contenciós que ha portat més debat, diguem-ho així. Doncs, bàsicament perquè quan els estats atorguen la ciutadania o inclús quan et vols registrar a un nou estat, et vols empadronar o vols demanar un permís de residència, un tràmit d'aquest tipus, ciutadania, empadronament, permís de residència, has de presentar-te i que et vegin la cara. I per què? Perquè és la manera més fàcil de comprovar que tu ets tu i que t'estan donant uns drets. De fet, el que nosaltres volem, si això acaba sortint reeixint aquest projecte, les persones inscrites al cens serien automàticament ciutadanes de l'estat català. Vull dir que ens volem assegurar que la persona és qui ho sé. I avui en dia, per exemple, no sé si esteu al cas, però és molt fàcil amb eines de generació per ordinador fer aquestes
aquests deepfakes que algú sembla que és una altra persona i cada cop són més fàcils i més bons. Inclús fer un vídeo per videoconferència pot semblar que estàs parlant amb una altra persona que no és. I ja no parlem d'una foto d'un DNI. Clar, vull dir, aleshores una foto d'un DNI és relativament fàcil de falsificar, però a veure, un DNI que una persona que és et porti el seu DNI i la documentació, que a més la descarreguem directament de la pàgina web del Ministeri, és molt més difícil que hi hagi frau amb això. Aleshores, és per un tema bàsicament de seguretat i de legitimitat. Encara que sembli això, que no... El que passa és que si ho féssim telemàticament, algú, per desacreditar el projecte, ho faria. Es podria intentar fer un frau i dir-nos, mira què he fet. M'he inscrit al Centre del Poble Català i no existeixo. Molt bé. I el català és català i no vol un estat català? Es pot afiliar? Em sap molt de greu, però és que no és àgil el tràmit. El que faré és, us prendré nota i mirem de quedar un altre dia amb més tranquil·litat amb cadascú per poder-ho fer. És que ara mateix el primer que hem censat, la connexió la fa amb el meu mòbil, m'he aixecat un moment a buscar i ja ha trencat la connexió i estic aquí penjat. Suposo que l'informàtic solucionarà el problema. Jo el que anava a proposar-vos és, en tot cas, per facilitar una mica el tema, si hi ha gent que es vol censar i pel que sigui, us podeu posar en contacte amb ell i tal, però per facilitar una mica, si ens voleu enviar un correu també nosaltres aquí a l'assemblea, a canetdemar@assemblea.cat, dient que us voleu censar, nosaltres tenim el contacte d'ells i us podem posar en contacte i inclús si et més bé, per exemple, venir un dia i fer a tothom, podem demanar una sala i d'aquesta manera wifi i tal, si et cal. Bona connexió. Exacte. I llavors que un dia que ens vagi bé a tots puguem fer-ho i així d'aquesta manera no us heu de desplaçar, ell amb una desplaçada en té prou i vosaltres ho podeu fer-ho el tràmit molt més ràpid, penso jo. I tens temps de transferir una mica, i buscar els pros i els no. I buscar també, mireu-vos la informació de la pàgina web també, que us han comentat, que hi ha molta informació allà i podeu consultar-ho, podeu mirar-ho bé i contrastar-ho. Ja dic, qualsevol cosa ens podeu escriure a canetdemar@assemblea.cat i nosaltres us passem el contacte amb ells i ja està. D'acord? Doncs moltes gràcies per haver vingut, provem l'acte. Segurament serà l'última xerrada fins després ja de l'estiu, de vacances. Plegarem una mica, descansarem i de cara a setembre ja us tornarem a convocar una altra vegada. D'acord? Doncs moltes gràcies.